Cerdà. Vaig entrar a treballar a Morabanc al març del 1985. Jo em dic Roger Cerdà, és el meu quart any com a interí dins d'aquesta entitat i sóc estudiant de Ciències Polítiques i de l'Administració. Crec que el record més antic que tinc d'aquest banc és de jo mateix amb, no sé, 4 o 5 anys potser que recordi en aquesta sala en la que estem ara, esperant un regal dels Reis que venien aquí, que venen cada Nadal. I al principi el Roger plorava com un boig. Sí. Jo sempre m'he sentit molt orgullós de la feina que té el meu pare, a més és un càrrec amb responsabilitat i sempre he sigut conscient que és una feina i un lloc de treball molt ben valorat. En el lloc on treballes és on passes la major part de la teva vida conscient. Doncs allò t'impregna i segur que ho transmets. Dins de la vida laboral, tant dins de la vida laboral com dins de la vida acadèmica, jo crec que únicament segueixo els consells que m'ha donat el meu pare. Jo crec que els consells que li puc donar respecte a treballar en el banc són els mateixos consells que li dono per la vida en general, que és treball, esforç i honestitat. S'ha acabat.